Bona gent d'Arenys Amunt, saludem l'entrada d'un any nou i sembla que és un bon moment tant per mirar enrere com per mirar endavant. Si mirem el 2005 que ens acaba de deixar, ens adonarem que és un any molt ple de gestió. Un any atapeït de projectes, atapeït d'il·lusions i atapeït sobretot de feina. Des de l'equip que ara és a l'Ajuntament, que aquest any ha sofert un relleu en la persona del regidor d'Esquerra Republicana, Josep Maria Pitarque, que ha estat substituït per Josep Manel Ximénez, hem estat amb un alt nivell de treball per aconseguir tots els objectius que ens hem proposat per aquest mandat. Només cal recordar obres acabades i llargament esperades, com la C61, la carretera que ens uneix amb Arenys de Mar, que ha estat objecte d'un arranjament integral i molt necessari i convenient. Finalment ens hem banyat a la piscina, amb totes les condicions limitatives, però ho hem pogut utilitzar, i molts altres equipaments, carrers, el carrer de les Suredes, han entrat en funcionament tal com estaven previstos. Però si mirem també aquest any 2005, veurem que en allò que importen els pobles hem tingut unes pèrdues molt importants que m'agradaria destacar. La nostra comunitat ha perdut motors, ha perdut gent compromesa i elements de cohesió, com són els tres Joans, mossèn Joan Mollerussa, Joan Puigjoví, que havia estat tant d'anys jutge de pau d'Arenys Amunt, i en Joan Vilà, tan compromès en el centre moral i sobretot en el seu grup teatral. Recentment, també l'historiador senyor Pons, que aquest mateix any ha presentat la seva darrera obra a Arenys Amunt, ens deixava. La nostra comunitat avança, els pobles continuen i unes persones han d'agafar els relleus d'un altre. Si mirem endavant, veiem un 2006 que és el darrer any sencer d'aquest mandat. L'encarem amb confiança. Són molts els projectes que tenim madurs i que confiem que aniran quallant i que els podrem materialitzar durant aquest 2006. La reforma de l'Institut, un projecte que arrossegàvem d'aquest any passat, i sobretot aquest gran projecte que se'ns resisteix i que es demora molt més enllà del que totes les previsions feien pensar, l'endreçament de la Riera. Mirem endavant i veiem que el poble necessita una gran mobilització. El poble, perquè continuï sent Arenys Amunt, necessita que les entitats es regenerin, que els nous vinguts, que tots aquests ciutadans que es van instal·lant, que trien Arenys Amunt per viure, es comprometin en les entitats i es comprometin en la cosa pública. Aquest penso que és el gran repte que ens plantegem de cara al 2006. Quan sortim de casa hi ha un espai, i aquest espai és nostre. Aquest espai no és només un espai oficial del qual ha de tenir cura l'Ajuntament. És un espai ciutadà, un espai cívic que hem d'ocupar amb compromís. Plantegem el darrer any d'un mandat i l'any 2007 serà un any de noves eleccions. Tant de bo que molts arenyencs assumeixin el seu compromís cívic, el seu compromís ciutadà i també el seu compromís polític per agafar relleus i per tirar Arenys Amunt cap al futur que tots necessitem. Que tinguem tots un molt bon any.